no se pot abandonar el paradigma de la representació, perquè clar, és el que estàvem comentant, algú ha de decidir i no podem decidir-ho tots. Però si sobre una qüestió concreta, en compte de decidir-ho del pleno de l'Ajuntament i l'alcalde, assessorar per l'abogada de no sé què, i probablement per l'empresa que li dona el sobre per allà, i tot saber, en compte d'això, potser tens un grup de 50 ciutadans, 200 ciutadans. Mira, anem a fer-ho en números. En Silla n'hi ha 14.000 votants, no? 14.000 persones que són majors d'edat. Quant és el 1% d'això? 1.400? No, 140 persones. El 1%. 140% és una burrada de persones. És una burrada. O sigui, 0,5% són 70 persones. O sigui, sento una burrada. 0,25% són 35 persones. I el 0,1% són 14 persones. Què preferís? 14 persones, ciutadans, debatint sobre una qüestió que me decidisquen 6 polítics d'una secta que m'han col·locat ahí perquè no tenia remei. El 0,1%. I a més sé que el 0,1% que estic allí serà persones que coneixeran molt el problema perquè estaran motivades per a participar en aquesta qüestió, perquè els afecte o perquè sàpien. Si és una qüestió d'arquitectura, el Darío podria estar ahí, encara que no li tocarà ahí la qüestió. Però les casals. Les casals falleres, per exemple. I qui diu 14, que vamos, sobre qualsevol qüestió com a mínim si quedats a tindre 30-40, grups oberts a qualsevol que ho entendri de la ciutadania de Silla, per a problemes de Silla. I entonces tu diràs, això és democràcia directa? No, són mecanismes de participació. I és una ampliació de la representació. En compte que representen 4 sectaris, que jo què sé, estan representant 40 ciutadans que estan interessats en la qüestió, que són afectats o que coneixen la qüestió, que tenen una motivació, però que siga per implicar-se. Entonces m'està representant 40 ciutadans en aquesta qüestió. Jo me puc preocupar de coses que no me preocupen. Ara, si tracten d'alguna cosa que jo sí que conec, doncs entonces jo això no sé què. Entonces formaré jo part del mecanisme de representació participativa, si se me permet, que vos estarà representant dels demés que no us interessa aquesta qüestió, però que sabeu que hi ha un criteri ciutadà darrere d'aquesta decisió. Enteneu per anar, no? Entonces, no és... Perquè clar, és que has oït perquè moltes voltes te venen del rotllo de la casa llarta, anarquista, libertari... No, no, són coses que estan pensant ja, coses superracionals, coses que s'estan aplicant. I ja per últim, i ja acabé ja. Per tant, en concret, en què va consistir la iniciativa municipalista que vol expectar i promoure Podemos Silla en Silla? Procedimentalment en dues qüestions. Una, primàries obertes, i dos, elaboració col·lectiva del programa. I així vaig a matisar un poquet. Primàries obertes, que ara està de moda, no? Però clar, quin tipus de primàries obertes? Primàries obertes significa que qualsevol ciutadania puga, o sigui, que qualsevol veí, qualsevol ciutadà de Silla, puga presentar-se a ser alcalde. És a dir, que el que volem és, probablement separar una candidatura ciutadana o ja volem separar d'un altre grups polítics, tot està obert. I a saber ara el que passa, això se decidirà entre tots, segons les possibilitats que se vagin obrint, doncs anirà debatint entre la gent que s'involucre, s'anirà decidint entre tots. Però el que està clar és que els candidats tenen que ser elegits en primàries obertes, que no estem nosaltres necessàriament per ser candidats, o sí, però ens presentarem alguns, i on Darío es vol presentar de candidat, se presentarà candidat, però igual que qualsevol altre cara nostra, sí, no té res que veure. Inclús algú que ni tan sols participi en l'elaboració del col·lectiu del programa, algú que en març s'enfalli de venir, aquesta gent que està fent, en un programa de pensament, ostres, és superguai, me mola, me vull treballar en política i jo vull defendre aquest programa, han de poder presentar-se. Perquè precisament el que no volem són les estructures sectàries que filtren la participació ciutadana en les càrrecs de representació, que qualsevol puga votar directament a ser alcalde o consellal. Clar, hi ha partits polítics que estan fent primàries obertes però que són un poc tramposes. És que aquest tema tampoc vull entrar molt, no vull entrevistar ningú, però no són realment del tot obertes, encara que els venen de Xina. Quan rasques tens compte de tenir trampa. I nosaltres volem veure sense trampa ni cartó, que realment puguen entrar tu i que la gent decidisca. Per tant, el procés de selecció del candidat ja no serà la secta de turno, sinó que serà la ciutadania. Algú desprestigiat i que és conflictiu, evidentment se presentarà, però bueno, que votarà la seva colla, 7 o 8 persones, no té importa. Que tinga realment un pes en
del poble i no respecte, se li votarà potser una mare de casa de 40 anys, potser un professional de 55, potser un jove de 25. Això és important, això és interessant, que el potencial ciutadà i l'heterogeneïtat de la gent puga accedir permeablement a la institució. I en segon lloc, i ara ja sí que acabem, el programa. Clar, el programa tu dius, tens que dir el que vas a fer. Bueno, però te diré el que anem a fer. O sigui, la idea és, anem a plantejar el que he dit abans, problemes a tractar, formes de fer. Hi ha coses concretes, com per exemple, una cosa que vaig dir fa poc en coses de Silla, que encara no n'hi ha 24 hores farmàcia de guarda en Silla. No n'hi ha. O sigui, plega cap de setmana i hi ha unes hores on no està pobre, o alguna cosa així. Això sí que, per exemple, pot ser això tan concret, tan clar, que bueno, qui me va dir que no l'això? Ni serà fi, tant estigui així. Que tu em diria, això n'hi ha que canviar, que algú te diria que sí. Bueno, doncs perquè no ha fet encara res. Però bueno, també és que t'ha fet un vot, no està molt xic. Entonces, plantejar problemes específics i formes de fer. Què és ser populista? Dius, no, vaig a crear 3 milions de postos de treball. I això anem en el programa electoral, no? Anem a fer això, anem a fer allò. Doncs tampoc anem a vendre la cabra i anem a fer un poble com si la sorprà la nova Suïssa. Jo sé, que anem a nadar en euros. Doncs no. Tampoc anem a dir que en 2 anys podem abaixar el deute de 700 euros per habitant, quan des de la comarca fer 400. A 400, doncs no, hi ha coses impossibles. Però n'hi ha formes de caminar i n'hi ha direccions que es poden canviar. Doncs, bueno, ja està. La idea, però que quedi clar, del projecte polític de Podemos que no és simplement vindre en el cartellet com si fos, no sé, com Ciudadanos, que pareix que el cartellet també te tiro ara, quan el PP està abans en la terra, doncs això se pot arreglar. ¿Sabes? La típica mentalidad de ¿quién es el caladero de voto del que yo puc agarrar? ¿No? Pues si no, Ciudadanos agarra el caladero de voto del PP desencantat. Però la mentalitat de Podemos no és això. La mentalitat de Podemos és exigir-se precisament en aquest camp de xoc. I això és el que diu Pablo Iglesias, d'ocupar la centralitat del tablero polític. No es tracta de situar-se en un centre polític. Es tracta d'obligar-se a quin és aquest tablero del centre, de la dreta o de l'esquerra. O sigui, el tema de les discussions ideològiques jo vull que estiguen després en aquests grups de treball. Però no antes, que no nos separen antes de que el poder siga nostre. Quan el poder siga nostre i estiguem discutint d'una qüestió d'educació respecte a les escoles del poble o una qüestió del camp, ahí, si no hi són ideològiques, que se divinisquen ahí. Perquè hi ha una quantitat de coses que no són ideològiques i en les quals està totalment d'acord. Que sobre les algunes que sí, que són divergents,